Desig, de Montse Codina. Desig de noves albades, del sol naixent picant l'ullet rere un núvol juganer, de sentir la remor del vent cavalcant el llom d'una ona enfurismada, de la complicitat que s'endevina en la teva mirada, de la tendresa que flueix del teu respir, dels somnis esdevinguts realitats tangibles, de dolces paraules xiu-xiuejades a cau d'orella, dels teus entremaliats somriures, de les meves mans atrapades dins de les teves en un puny, de la pau que m'acaroni recorrent el teu camí, de l'esclat del crepuscle quan la seva roent flama ens mana a la incertesa, d'aquest precís i fugisser instant en què em plauria eternitzar un ferm anhel de viure, un foll desig d'amor.